doncs saludem de nou el nostre company d'informatius. Bon dia de nou, Pau. Bon dia de nou, Helena. Què tal? Bé, doncs no gairebé amb aquest conflicte que tenim aquí a l'Orient Mitjà, que entre d'altres coses, a part de les vides humanes, està provocant una multitud de coses, no? Sí, bàsicament. Crec que aquí poc podem afegir nosaltres. Vull creure que tothom ja sap més o menys està enterada de la situació que s'està vivint. Bé, doncs el que hem de fer nosaltres, relacionant amb aquesta qüestió, bàsicament hi ha dues parelles d'Arenys de Munt que es troben ara mateix al que seria la Índia, atrapades perquè, com el que dius, doncs, l'espai aeri també doncs no està no clarament afectat, per tant no pot haver aquesta mobilitat que hauria d'haver en condicions normals. El primer que t'he de dir és que estan bé, tot el bé que es pot estar en unes circumstàncies com aquestes, però que estan bé, això és el més important, amb moltes ganes de tornar, com és lògic. He pogut parlar a través del WhatsApp amb la Gemma Cosacs, que és una de les persones que, com dic, està a l'Índia, que és d'aquí d'Arenys de Munt. No he pogut tenir trucada, també per qüestions lògiques en aquest sentit, però li he preguntat una mica com estan vivint doncs, la situació, com ha estat una mica la cronologia dels fets i quan esperen, quina previsió tenen de tornar. Ens ha comentat que ara mateix tenen programat un vol pel dissabte, que de moment no s'ha anul·lat, per tant, en aquest sentit hi ha bones notícies, no se n'acaben d'enfiar, lògicament, perquè això pot canviar d'un minut a l'altre, però de moment doncs, la previsió és que puguin tornar aquest dissabte, d'aquesta manera ens ho comentava. La cronologia dels fets va ser una miqueta per la informació, quan ja vàrem veure que 2 o 3 dies abans ja començaven tots aquests fets i ens vàrem posar doncs, una mica amb alerta. Llavors, la noia de l'agència, que és una agència de Caret de Mar, l'Elis Travel, que ve amb nosaltres, aquesta noia ha fet el circuit amb nosaltres, de seguida, doncs ella amb els seus contactes i tot, doncs va mirar, veient com estava tot. I llavors vàrem veure que havien cancel·lat el vol. Llavors va anar ella a l'aeroport i va poder aconseguir que ens replacessin i de moment li varen donar per aquest dissabte i de moment veiem que ho van mantinguent i suposem que no tenen cap problema, no sé que hi hagi algun atac o alguna cosa i tornin a tancar aeroports. De moment això ho tenim una mica cobert. Vàrem intentar posar-nos en contacte amb el consolat, però encara estem esperant resposta. Això estem parlant de dilluns i estem ja dimecres i de moment no hi ha cap resposta pel consolat. I de moment doncs estem bé, estem aquí, hem agafat un hotel aquí amb un ran de platja perquè almenys no estiguem tan agobiats com a la ciutat i intentem passar l'estoneta com podem. De moment nosaltres particularment estem bé, però clar, moltes ganes de tornar. Doncs això, sobretot important, no? Que es troben bé i a veure si dissabte doncs, no hi ha cap problema i poden tornar cap a casa. Sí, és el desig seu, evidentment, també de tots nosaltres. El que dius, el més important és que es troben bé, sobretot físicament en aquest sentit, i esperant doncs, sí, que el dissabte puguin oblidar-se ja d'aquest malson, diria jo, que estan vivint ara mateix. Aprofitem, com sempre, per dir que no volem cap tipus de guerra ni conflicte entre ningú. Totalment. Sí, a vegades és com que hem avançat poc, no? En moltes coses sembla que anem a passos gegants i en altres sembla que anem enrere inclús. Per tant, bé, sí, són situacions que xoquen una mica amb el que hauria de ser la realitat d'avui en dia, però és el que hi ha. Sí. Mentre tinguem polítics que només volen el poder, això, doncs, mira. Sí, els interessos... Anirà així. Pau, fins a 2:15. Sí, allò us espero. Fins ara. Que vagi molt bé.